¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benissuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Jo dic jo. I tu què saps? Home, no me digues que t'has trobat ara entelitzat en este programa, en un programa mític, ja portem un bon rato. Coses de la Safor, en funció de què? De les associacions del personal que ve a visitar-nos, avui és un escàndalo. Avui és un duelo a muerte en hoquei corral. Avui va cavall i picador per l'aire. A més, ho avise, no vaig a ser imparcial. Avui no, sempre tinc tendència a ser l'àrbitre. Avui no. Avui acabarem molt malament, avui votaré la barra, avui per què? Ara veuràs. Perquè tenim, mireu quina fotografia, mireu quina imatge mítica per a la història de I tu què saps, quins dos equips, quin pomell, mireu ahí, de valenciania, mireu ahí, que maravilla. A la izquierda de sus pantallas, ladies and gentlemen, efectivament, perquè venen ataviats, ja només en la foto ja es coneix de què van. Els de la dreta van en camiseta, aixina, de qualsevol manera. No, una samarreta molt bonica. Així, amb esquerra. Heu portat les bufandes i tot. Però sou... Commemoratives. Són la penya valencianista 9 d'octubre. Per què 9 d'octubre? Perquè és valencianista. A veure, més valencianista impossible. I són Andrés Català, dels Català de tota la vida, de Cid de la Safor. Ah, sí, dels arrossos. Sí. Està Ricard Nacher. I en Nacher. Va bé. Ara me conteu lo de la bufanda. Per què la bufanda de Nacher? Té ese coloret així. Està un poc... Desveïda. Que l'has posat en la rentadora, Nacher? O... No, precisament per no posar-la. Quan Pesudo era capità del València la vaig comprar i encara la mare. Pesudo, Anton i Barrachina, que Barrachina encara jugava allí. Un gran extrem esquerre com Boix. Ostres, Òscar. Òscar Rubén Valdés. No l'he vist encalar-lo a la segon fila de l'Ovejero de l'Atlètic de Madrid. Ovejero, ostres, partits mítics. Anem a recordar, avui és molt futbolero el programa, no sé si ho heu notat, perquè efectivament penya del València contra penya del Barça, màxima tensió en la condomina. I també ens acompanya de la penya valencianista 9 d'octubre, Sebastià Cuesta. Què passa, Sebastià? Tu és que portes la bufanda més recent, no? Jo porto la del doblet. La del doblet, 2003-2004. Ixe Benítez, ixe equipasso, per l'amor de Déu, si tornem a estar... Benítez, quédate. Benítez, quédate. Molt bé, no es nota que sóc xoto, jo tampoc. Anem a veure, conteu-me coses, què activitats feu en la penya? Quedeu en el bar, aneu a veure al camp... Lo que mos dixi. No, mos ajuntem en Cocos, que és la sede nostra, per a veure els partits. I... Sí, un bon sopareta, eh? Sí. No aneu al camp, de tant en tant. No em parla de la teva bufanda, Andrés? Aquesta és commemorativa al màxim. Quina final? Olímpic de Marsella, València, fa un bon club. Gotemburg 2004. Jo estava en Pesut. Estava en la residència. A veure, i ho porteu així en comandita o hi ha una presidència així, o ho porteu així a tota òrria? Sí, al puntonet. Que bonet, eh? Sí, molt ben organitzat. Benvinguts. I volem fer valenciania i que es faci ben gran la penya. Perfecte. Està oberta que qualsevol s'apunte, siga soci o no, únicament potser simpatitzant, porta la bufanda de casa i a la marxa. De fet, sempre els events, evidentment hi ha preus pel que són els socis i pel que no són socis, però està oberta a tot el món que vulgui
Perfecte. Fer valencianisme. Molt bé, molt bé. I hem recuperat, a més, la il·lusió esta temporada, per l'amor de Déu. Siga pel xino, per lo que siga, però estem ahí. Perdó, Don Pedre Lin. No siga cas que este programa que es veu en internet ara no te cuento. Eixa que ha dit xino, eixa... No, no, senyor Lim, senyor Lim. Jo admiro molt a Lei Hun, la tinc un gran carinyo. L'altre dia estaven en la mascletà... Jo li dic Don Lim, pio. Don Lim, pio, Don Lim, pio. I King Kong, King Kong. Bueno, la quadrilla és una meravella. Sí, sí, sí. Lei Hun en persona guanya molt, eh? Sí? Dius, esta xica xina que té... No me la troba jo de cara, però... Sí, sí, té sex appeal. Sí? Més appeal que sex, però sí, té rotllo. I la penya barcelonista. Això era broma de que no anava a ser imparcial. Perquè anem a veure, el meu segon equip després del València... És l'Almoines. L'Almoines. I ojo, i l'Almoines és, és el bressol de la penya del Barça, no? És el secret. És el secret de la Safor. Penya del Barça, de la Safor i l'Almoines. Ahí està, penya barcelonista l'Almoines, és correcte, perquè està ubicada allà, però esteu oberts a qualsevol també de la Safor, que s'apunti, que vulgui participar. Tota aquesta gent que vulgui vindre, un peu obert allà. Ha de ser voler, necessàriament. Allí fem unes torraetes, un sopar... Patint, no patint. Correcte. Ja m'heu comentat que teniu allí un bon localet, no? Sí, vull torrar, pam, a la manxa. El seu bar, el seu barret. Jo portaré tramús, pim, pam. Va, ho truquem, no? Fem allà colleta, no? Tenim el muntaet, tenim la nostra barra, la cafetera, tenim tot. Tenim una bona pantalla. Qui fa whisky a l'Ajillos? Va, que es faça David Vila, va, tira-li. Una bona terrassa per l'estiu, fora. Que meravella, molt bé. Els pins. Tu eres el president, Pep? President, Pep Marquès. Ai, Marquès. I el meu David Vila. I caguen la mare. En tu David Vila, però allà està, ajudant aquesta gent. Tenim conegut. Tu estàs en la junta... Jo no, jo vaig més a lo que és la torreta que dius tu, saps? Jo lo de... La faena ja, jo quan vaig fundar... No. Jo quan vam fer la penya el de Safora, ja vaig treballar prou i... Ara vaig a disfrutar. Quan puc. Quan hi ha convoi. Ja toqueu-li, David Vila, que avui hi ha convoi. Va, tira-li. Jo sempre estic a punt. Que passa per la carnisseria. Porta les xulles, David. Així anem organitzant-se. Però què feu? Tu eres Pep Cortés. Què tal, Pep? Aneu a Can Barça? Aneu allí a Barcelona? O us quedeu en Almoines? Estem una miqueta lluny, però per Almoines ho passem bé. Igual alguna excursioneta, si el Barça arriba a una final o és algun moment així. Un parell de viatges a l'any ho fem sempre. Perquè, clar, estem a les associacions directives, entonces sempre tenim viatges que ho fem com a ser avui el Barça, els socis. Antes fèiem el carnet de soci i la mateixa penya. Ara és el carnet de Barcelona. I vos ho envia al Barça? Entonces tu tens un descompte i tot pels viatges, per la roba, per el teatre, per el que vulguis tens un descompte. Tots els tens una felicitat que no la tens l'altre. Escolta, el que comentàvem mateix. Barat, 5 milions d'euros, Javi Fuego per Mascherano, canviem per la lliga que ve. No serà fàcil. Això és la maquineta que tenim allà al centre del camp. Això és el pitjor que ha fet el Barça. Mascherano, m'agrada aquest jugador a Manta. Això és una màquina. Que falta que mos faria encara que Javi Fuego es mou, Javi Fuego. Bueno, va, anem a parlar de futbol. És que jo no soc futbolero, Joaquín, el programa d'avui m'agradarà. Sí, home, clar que sí, anem a riure un bon rato. Va, ja sabeu que va la cosa de 6 preguntes, de moment monotemàtiques, per a la penya valencianista 9 d'octubre. Vinga, va, anem allà. Qui ha sigut l'últim any en el que el València ha sigut ser? Campió de Lliga! Quin any va ser? Veig si està en la bufanda o no està. 2004. A veure, veig ahí. Veig a veure ahí. Veig si ho diu ahí, clar. Ho veieu ahí? Está ahí. Liga y UEFA 3-4, 2004. Sí, señor, muy bien. No tenéis público, pero... Atención a la segunda. De momento va fácil, pero no vos confío, ¿eh? Que ya puede haber alguna pregunta trampa. Por cierto, es muy elegante, ahora que os veis ahí. Míralo, es que templados. ¿Qué templados? Nacher, no rentes esa bufanda mai. Nacher, no la rentes mai. En quin entrenador va guanyar la UEFA i la Lliga després de 21 anys? Lo nostre, València. Rafa Benítez. Rafa Benítez. Don Rafael Benítez. Toma, Benítez, toma. Tercera pregunta. Quin és el color... Ojo ahí, eh? A veure, a veure. Ojo ahí. Quin és el color de la segona equipació del València Club de Futbol? Té. La segona. O parla de la tercera. D'enguany, d'enguany. Sí, d'enguany. Sí, clar, efectivament. Serà la carabassa, no? Serà la carabassa. Era la carabassa? Sí.
Taronja, taronjita, ahí está. Mira, parlem de Javi Fuego. Efectivament, la equipació de color taronja. És un disseny clàssic, a la manera de... Jo li poso una pega. Adidas 70. L'escut hauria de ser com cal. Sí, estic d'acord. Estic d'acord. No, la innovació... L'escut té que anar, la senyera té que anar. Està bé. Hi ha qui no li agrada. La tercera equipació del València, ja sabeu que és la senyera. Clar, però tu te recordes en la senyera que feia així una Bonhoff. Exacte. Mario Penques. Home, per l'amor de Déu. Carrete, home. En la senyera, això és molt gran. Té que estar la senyera. Hi ha qui no li agrada, però té que estar la senyera. Pregunta número 4. El nom de quin futbolista, de quin mite del valencianisme, diria jo, rep la ciutat esportiva on entrena el nostre València? Antonio Puchades. Don Antonio Puchades. Tónico. Tónico, natural de Sueca. Ben dit, sí senyor. Antonio Puchades, això és molt gran. Això és molt gran. Estic aborronat. Fem totes les setmanes un programa de futbol. Sí, de quant en quant, A quantes finals de la Champions League va arribar el nostre València i no vam poder guanyar ne cap? Això ho dic en molta tristor. Perquè recordeu de quin és i en quin any? Ja així allà que anem apretant un poquet, se'n recordeu? 99. 99 en París. Saint-Denis. I en el 2000 en Milán. En Milán. Estàveu en Milán? Estava en Milán. Me'l van quedar en Milán. Jo estava allí i encara tinc el cor d'estos. La de Milán és la del Valle. La de França, la de Saint-Denis, me la tenien que haver donat sense jugar-la. L'entrenador i si no guanyava mai a la final. Està més de veres. En Héctor Cooper com a entrenador, efectivament. Molt bé. Sabríeu dir, pregunta número 6, el nom d'almenys 4. 4? Bueno, no sé, a ver si la caguen, No. 4 patrocinadors del València Club de Futbol. 4. A veure. Cervesa, sabeu quina és, no? La cervesa, sabeu quina és? Sí, home, la de que va el... Amstel, no? Amstel, Estela, que... Mau, no? Mau. Que mau, che. Mau se tu. Mau. Pues ya era Cruz Campo. Te vas al Coliseu de Mestalla i està la rata Perencia baix. Pom, si posa... Estrella d'Am. Estrella d'Am. Va, ja en tenim uno. Va, però el vencem, Coca-Cola, 2. Vale. Què més? La roba, sabeu on se la compren, estos? Adidas. 3. Y rollitos primavera o algo. Papá Lolita, papá Lolita. Rollitos primavera, tío. A ver, pel xino, dic. Uno més, penseu una miqueta. Penseu. Uno més. La Caixa. La qui? La Caixa de pensió. Bankia. La Caixa, tio. Jo pensava que no. Pensava que no, i efectivament. La Caixa també, la Caixa també. En la cervesa ho he estat una miqueta lents, eh? Uf. Sí, correcte, també està EA Sports, lo de la... Ah, sí, lo de... Els jocs. Sí, correcte. Gol Televisió. I tampoc ho sabia, Divina Pastora. Ah, veus? Divina Pastora, o de Seguros. De Seguros. I el Ganso se'n van a comprar la roba, ells, que van tan mudats. El Ganso. Che, Ganso. Té Ganso. Nuno sempre porta això del Ganso. Molt bé, anem a veure les 6 preguntes per a la penya del Barça, la Safor del Boi. En quin entrenador va aconseguir el Futbol Club Barcelona el seu primer triplet? Holandès. El seu primer triplet. Sí, holandès. Any 2009. Any 2009. Primer triplet. Copa del Rei, Lliga i UEFA. Sí, entrenava l'holandès. No, seria molt bé. Quin entrenador? Fa 4 anys. Pep Guardiola, home, per l'amor de Déu, home, Pep Guardiola ho sabia. Què fa Pep Guardiola en el Bayern? Estava jo en l'entrenador holandès. Pep Guardiola, efectivament, Copa del Rei, Lliga i UEFA, primer triplet, any 2009, Pep Guardiola. En quin emblemàtic edifici s'allotgen i es formen fins a 60 esportistes de la base del Barça? Quina és la pedrera, per dir-ho així, del Barça? La Masia. La Masia, és correcte. Gran Suaors.
que ja no estan allí. Ja no estan allí. Heu estat, heu fet visita? Allí està, això està ara un restaurant que va fer per allí. Per... Ui, i els xicons on estan? No, no estan la Masia Nova, la Masia Nova. La Masia Nova és en Joan Despí. Ah, pues, en Sant Joan Despí. I aquesta és la... La que és ara, la Masia. Eh? Autèntica. Així es va criar. És... Per la presentació de Suaors i... Ah, correcte. Molt bé. Estos de València però... també en saben, del Barça. Sí, sí. Molt bé, la Masia. En Creixell també té un impacte en el, en l'equip de Creixell. Sí, sí, però el del triplet no ho teníeu clar. Sí, sí. No, no, a veure, no, o sigui, home, bon rotllo. Estava en l'holandès. Qui va ser... Koeman, dies tu, triplet? No, Rijkaard. Rijkaard, el primer any, que ja va guanyar dos. Va guanyar dos. Jo estava confundit, que li ha quedat. Ah, no passa res. Qui va ser un dels impulsors i fundador del Barça allà per 1899, quan va començar el club? Jo no estava allà. Joan Gamper. Joan Gamper. Ah, això es diu el trofeu, Joan Gamper. Muy bien, correcte. Que porta el nom del fundador, trofeu Joan Gamper. Joan Gamper. És holandès, no és espanyol, no és català. Suís, era suís. Suís o holandès, no sé. Era suís. Veus tu, el Barça fundat per un suís. És que... Són collons. Collons és que són collons. Ara, Joan sí que li diuen. Bueno, Joan, sí. O si el va catalanitzar. O li van posar, li van posar. Johan. O Jan, Jan. Jan, Jan Gamper. Jan Gamper, ja veus. Jan Gamper. Suís. Quin jugador de l'actual equip... A més, estàs molt complicat. Compta més gols de l'actual equip en la història del Barça. Leo Messi. Per l'amor de Déu. Però és el que més gols ha clavat de tota la història? Sí. Ja ha superat a... Sí. Ja ha superat a tots els jugadors del Barça. Ja pot jubilar-se. Sí. Més que Clares. Men, un buah. Creu que Clares va jugar al València. I en el Barça. Segarra, més que tot. Però el Barça un dia... I en el Gandia. Què dius? I en tripletes i en el València. En el València va jugar, va jugar al Castelló i en el Gandia va acabar la seva carrera, efectivament, en l'ocaso de la seva carrera. A València li va fer 4 gols, jugant en el Barça. Tens que recordar, tu tens que posar el dit en la ferida. Això sí que se'n recorda, també. Va ser un partit de Copa. Més que Marcial ha clavat. Marcial, que gran jugador. No t'aclares. Quarta pregunta, quantes Copes d'Europa ha aconseguit fins ara? 4. El Barça. 4. Recordeu els anys? 4 copes. El 92. La primera, el 92. Muy bien. I després ha estat en la... És que no me'n recordo. En el 6. El 5, 6, correcte, el 6. El 10 n'hi ha un altre. Correcte. I l'altre és... Roma 8-9. Roma temporada 8-9. No. És Londres 91-92, París 5-6, Roma 8-9, Londres 10-11. Ok. Palmarense. Bueno, que els podem pillar, no passa res. No passa res, tot és començar. Sí, sí. Amunt. Que guany serà la quinta, però bueno. Bueno, podria ser, podria ser. Sí, podria ser. Sí, no obstant el València tenim més opcions. Quin va ser el president del Barça fins a 2014? Moment en el qual Josep Maria Bartomeu va assumir el càrrec. Fins a 2014? Rossell. No, no és un ou sense sal, este Rossell? Sí, un poquet sí. No, no és per criticar. Un poquet sí. Sandro Rossell, efectivament. Rossell, sí, dius, bueno, president... Home, on t'estiga Núñez? Home, això és un president. Presidents mítics, home, clar. O Gaspar, eh? Gaspar. Que ve de Palmera. Gaspar té ascendència de Palmera, de la Safor. Home, la pregunta la podíem fer un dia. Descendís de Palmera. L'abuela de Palmera. Descendís de Palmera. Mira, ho preguntarem un dia. Gaspar i Solves. De Palmera, molt bé. No falla ni una, no. Ho teniu que fallar. Ni una fallaran tampoc. Això se va definir per penalti. Detalls. A la següent ronda, va, tira-li. No voldràs tu igual canviar-te de cotxe, estàs ahí pim-pam... Sí, home, sí. Tu el que vulguis, però jo, home, seguretat, alemà, Volkswagen. Volkswagen el Gandia, on ho trobes? En Gran Via Marquès de Castell número 30, perquè està allà Gandia Motors. Quin cotxe em faria jo? Tu fes el que vulguis, depèn del pressupost també, però un Polo, has vist el Polo nou? Guapo, té un disseny així molt xulo. És un cotxe menudet, té comoditats, clar que sí, com un cotxe gran, estabilitat també, i molta seguretat, perquè ve equipat de sèrie, fija't. Té airbag frontal i lateral de cap. Té assistent d'arranque en pendent i té start, stop. No gasta gasolina, que va de categoria. Volkswagen Polo, el pots veure, ja ho saps, en Gandia Motors, Gran Via, Castell de Bairent número 30. Anem allà. Ara les preguntes van, qui erra una té possibilitat de rebote l'altre. Comença la penya del València, 9 d'octubre, i diu...
És precís fer esta pregunta. Quin és l'actual entrenador del Mandril, del Real Madrid? Carlo Ancelotti, efectivament, Carlo Ancelotti. Te dic una cosa, no és mal entrenador. Serà del Real Madrid, tot el que tu vulguis. El del Bosque italià. És un tio molt correcte, sí, és de veritat. Esta setmana més que Ancelotti és Demoniotti. Però per què esta setmana, justament? Home, li pleguen per tots els puestos. Ah, vale, això sí. Perquè va empatar. Està bé que li peguen a Ancelotti. Anem a veure... Mira, veus, de tant en tant hi ha alguna que no és de futbol. A veure, parlem de natura i de gastronomia. Vosaltres en recordeu d'un futbolista uruguaio que va entrenar al València que diria Espàrrago. Víctor Espàrrago, al final dels 80. Espàrrago, he dit, d'espàrrecs. Anem a parlar, efectivament. Així tenim una carpeta d'espàrrecs. I la pregunta és, quina estació de l'any és l'adequada per acollir espàrrecs? Febrer, a partir de febrer, març. Són mesos adequats per acollir espàrrecs. Però si tingueres que triar una estació de l'any, què diries? Doncs hivern, encara. L'hivern. És l'hivern. Home, estem d'entra. Fa alguna de calor? No, però... Primavera. Jo estic perquè soc molt esparraguero. I avui dia ja no queden esparraguero. Ara tindrem un debat esparraguero. Ja no hi queden. Home, Pepe. No queden. Que no queden ara ja? Ara ja? Però sí, home, si estem ara, si estem a Pérez en Pasqua, ja no n'hi queden? Ja trobes, però ja és molt difícil. Estem parlant dels silvestres, eh? Silvestres, mira. Mira-los ahí. Si plou... Mira el xiquet ahí, la foto que n'hi porta. Però a partir de febrer, a finals de febrer, març, home, en abril també n'hi ha, però que és una... En primavera, primavera. Va, deixem primavera resposta correcta, encara que Pepe, moment, que és molt esparraguero, ja comença en febrer, no siga cas que en abril ja no n'hi queda. Ja s'arremanga en febrer. Quantes tortilles d'espàrrecs t'has fet en guany? Què? Quantes tortilles t'has fet? Quantes tortilles d'espàrrecs? Quantes tortilles d'espàrrecs t'has fet en guany? Decenes. Decenes. Hasta que m'acansa treballar de dona, no me'n faig més que estic cansat de menjar d'espàrrecs. Perquè després quan vas a... Porta-los així, i mos en menjarem vosaltres. Molt bé, atenció. Quin municipi saforenc mereix este apel·latiu de senyoriu? D'Ausias, Marc, temps? Beniarjó. Per què? Perquè allí va néixer l'incine d'Ausias, Marc. No tot té que ser futbol, no tot té que ser futbol. Efectivament, molt bé, Beniarjó. Pregunta per a l'equip del Barça, nomeneu 3 equips de la Safor que estiguen en regional preferent. Aquesta ja va sèrie, eh? Sí, ja no. Tavernes, la UE i el del Portuaris. Molt bé, Vila, sí senyor. Tavernes, la UE i el Portuaris, efectivament. La UE, Gandia, Tavernes i Portuaris. Bé. També hi ha preguntes futboleres, però saforauis. Quins són, saforenques, quins són els colors oficials? Home, està... És conforme bé, no és que tinga jo favoritisme, eh? Quins són els colors oficials del club de futbol, el nostre. Club de futbol Gandia, temps. Del club de Gandia, blanc i blau. No hi ha més, no? De tota la vida. De tota la vida. La franja pot ser més estreta, més ampla, el blau tira-li una miqueta, així més descolorit, com la bufanda de Nacher, però... Però blanc i blau, en definitiva, efectivament. Estàs d'esta temporada, la foto? No. Està Kiko a la casa ahir. Ah, no. Això, i l'entrenador està... Això fa temps. No, això farà 5 o 6 anys. Molt bé. Quin marisc... Estàs a poques de futbol. Quin marisc... Ojo que no és tan fàcil, eh? Pareix una cosa. Quin marisc és el que porta la recepta tradicional conforme mana que ha de portar la fideuà? La de Bellino. Fa un concurs. Tira-li. Temps. Marisc. La galera, si és la de ja, la galera o la cigala. La galera o la cigala, les dues. Pues jo què sé, o què vols, com el gambes. No, clar. És per ficar-li la gamba. Sí, però clar, a veure, jo parlo de la recepta... Ells del concurs internacional de fideuà diu, xe, posa-li de marisc, de peix. Porta la gamba. O gamba, si la deixes a gamba. Porta la gamba. I porta també, doncs porta sèpia, el suc de peix. Sí, però de marisc. El que és marisc, senyim-se al marisc. La gamba. Únicament gamba.
Gamba i cigala, pots posar? Gamba i cigala, gamba i cigala, correcte. Vols posar-li galera? Posa-li galera, jo no dic que no. Però, gamba i cigala, té que haver bona economia. Si no, gambó congelat. Gambó congelat. Que també va molt bé. Correcte, porta gamba i porta cigala. Així no m'especifica, Avelino, si ha de portar galera o no. I si la galera és considerada marisc, que trobe que sí, segur que s'ha de fer en la galera, sempre pegar-li la volta. A mi m'encanta. És de categoria. La galera està, està molt cara, la galera, ja no és lo que era. Molt bé, pregunta número 7. Quin és el nom de l'hospital comarcal? Temps. Sant Francesc de Borja. Efectivament, correcte. Molt bé. S'ha quedat això... No, no, però s'ha costat. Vegina, vegina, una i una i una. Tempo, tempo. Està a l'hospital nou. Eco, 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 efectivament, efectivament. I perquè ha manat a col·latge de pagos, si no... Correcte. Francesc de Borja, molt bé. A veure quina utilitat li donen també a l'hospital comarcal, a l'antic hospital. Estem ahí a veure qui aclarim. A veure, com li diuen al jugador saporenc que ha jugat... Que està molt fàcil. Bueno, va, tira-li. En la selecció espanyola de futbol. Raúl Bravo. Home, Raúl Bravo. De Palma, ell. Déu-lo, així està, efectivament, posant en la seva samarreta un dels dies de les poques ocasions, no? Quantes voltes haurà sigut este xicona? Tota l'Eurocopa de Portugal la va jugar. L'Eurocopa de Portugal... 10 o 12 voltes igual sí que jugar, eh? Igual entre l'Eurocopa i tal. No, no, ha jugat 10 o 12 voltes. Molt bé, el nostre Raúl Bravo. 10 punts per a la penya del València, 10 punts per a la penya del Barça. Això! Fins al roig final. Això està el rabo tot l'estona. Tira-li, va, una altra ronda. Anem allà. Estes ulleretes de categoria... Home, els nostres amics de Vision Audio, unes ulleres... A més, vols fer-te les de sol? Ah, que ve primavera. Per anar al camp a fer espàrrecs, això, per si en cas el sol no deixa... No, no, en sèrio. Descomptes de fins al 50% en primeres marques, Ray-Ban, Prada, Gucci, de categoria. I descomptes en totes les ulleres que tenen en l'exposició. Que on estan els nostres amics de Vision Audio? Home, per l'amor de Déu. Carrer Benissuai número 2, en Gandia. No, és que a mi em ve bé. Pegue més per el grau de Gandia. També tenen el grau de Gandia. Carrer La Verge número 23. Vision Audio. Més senten? Sí o què? De categoria. Va, coneixes el teu poble? Va el primer, tira-li. Benirredrà, que heu reconegut de Benirredrà? L'Ajuntament i el Carrer Nou. Carrer Nou de Benirredrà. Patrulles tu per allà, Nacher, prou? Sí, jo veig. Vas al Porrà de Benirredrà. Al Porrà, que gran Porrà del Benirredrà. Com que som la penya, 9 d'octubre, Carrer Nou. El Barça ho teníeu també clar, no? Sí, sí. Era reconeixible, efectivament, Benirredrà. Estic mirant el botó, a veure. Un altre... Home, has dit tu, home, has llevat un fil, eh? No hem dit res, ara que sabeu que em prenen aixina més curtets, la rata pena que heu penjat ahir. Mira bé, Fem part, fem part. Amunt, tornem amunt. Què anava a dir-me jo? Seu les que apreten ells, no? Vale, va. Bueno, no, va, tira, l'altre poble, va. Ara sí. A veure, moment. No, no, exacte, exacte. Retirem el... No, retirem el d'això, retirem el d'això. No, no, descalificats. Quin poble és, temps? València. Palmera. Per què? Palmera. Per què?
perquè ho sabem. Molt d'olivera, molt d'olivera. I en Palmera n'hi ha molt És un pàlpit més que res, no? Sí. No sé. A mi la façana de l'Ajuntament... Ja he sentit a català, dic, hosti, és Palmera. A veure, jo què? Efectivament, efectivament, Palmera. Palmera, vale, espereu que jo diga temps, vale? Queda un tercer poble. Ah, sí, home, va. Anem a conèixer-los segurs. Tira-li. Pimo. Teniu amics en este poble, segur. Un amic lico, és d'ell. Sí? Bueno, doncs demà li ho diré. Temps! Quin poble és? Rafael Cofer. Un amic mico no és Rafael Cofer, sí? No, ell del costaet. Del barriet, del barriet. No prentes mai. No sé, no sabia. El barriet és el Miquel. Rico és de Rafael Cofer. Sí o què? I el meu amic Xele també és de Rafael Cofer. També? Molt bé, correcte. Bona gent, bona gent en Rafael Cofer. Besos per al personal de Rafael Cofer. Molt bé, caram, s'ha avançat la quadrilla de la penya del València en este tram del poble. No sabíeu que era Rafael Cofer? Queden 10 preguntes, que això pot capgirar el marcador. El valor fa un ciri, com diria Picornell. Aquestes coses tan boniques que Miguel Ángel Picornell, que mal que me l'estime, Picornell. Pic, que gran. Picornell i Canut, sí senyor. Que mos queda la final d'Ide, Benirredrà, correcte? Molt bé. Encara que ell de naixement és més grauero, eh? Ah, un poc més grauero. Anava a dir-vos jo, que anem a la final? Va, bona. Vols per a sopar... t'agrada el menjar a la brasa? Les xulletes, aixina, que deuen entrecotet, aixina, bo, de meravella. No, jo més... Fic, arretxin, Joaquín. Doncs va, una petxugueta a la brasa, embrassapan, no coneixes? Ahir en el centre comercial La Vital, o ho fan de categoria. Vaja, nanos tenen un menú infantil que es diu Kids. Kids de... que és xiquets en anglès, això que m'ho he estudiat jo. Sí, home, sí, i escolta, t'agrada el cine de dilluns a divendres? Tenen un pack que és sopar, beguda i entrar al cine per 12,95. De dilluns a divendres, ahir estan en el centre comercial La Vital, menjar-se i de qualitat, sí senyor, embrassapan. Va, anem a la final, 10 preguntes. Xe, jo estic de veres emocionat. És que estic emocionat. Guanyarà el València, guanyarà el Barça. De moment porten 3 punts per davant del València, però això pot pegar-li la volta, efectivament. És una... però així anem punta a punta. Punta a punta. Partit a partit. Esto es, partit a partit. Si Gandia... Estem d'acord en dir que Gandia és la població de la Safor que té major número d'habitants. Estaríem d'acord? Si jo preguntara, població de les Afores, major número d'habitants, seria Gandia. Però era segon temps. Oliva, sí senyor, correcte. Molt bé, sí, podeu... El tenim assegurat, això ho tenim assegurat. Això està fet en una fusta, això no se falla. Si es fustes ja no queden. Un aglomerat, Faus no n'he feia prou per a vosaltres. Barbaritat. Segona pregunta. Pot ser un fet això en un partit important? És un moment... Sí, no voldria jo que aquest partit va jugar... Els xiquets hem de jugar ahir al portuari, si això i tal... No volem que plogui, no volem que plogui. Jo m'he de dir... Sí, Maria, veig es porta ous... Ah, on temps? Veig es porta ous a... Santa Clara. Santa Clara, correcte, correcte. Veig es porta... Fem ous a Santa Clara. Les Clarisses, sí senyor, Santa Clara, molt bé. Perfecte. Pregunta número 3. En quin equip de futbol juga actualment el jugador d'Oliva David Fuster? Temps? Olympiacos. Sí. De? Olympiacos del Pireo. Del Pireo. Nada menos, com pa no saber-lo. Com pa no saber-ho, per què? No, perquè tinc una relació... De relació. En el Pireo? No, el meu fill està... Ah, tens bona relació amb David Fuster? El meu cunyat és el seu representant. Ah, amigo, molt bé, de categoria. Olympiacos, efectivament. Del Pireo, dius que? Pensava que era de Grècia. El Pireo està en Grècia. Estem. A veure, va, en quina... Va, a veure una cosa. A veure... Això com podem preguntar-ho? Espera't a veure. No, no, llegir-se, però és com podem preguntar-ho a veure.
A veure este home, veig a veure Estrugo, a veure si... Yep. Sabeu qui és, este home? No és la pregunta, eh? No és la pregunta, no és la pregunta. Estem calfant motors. Sabeu qui és, no? Sí. És de Gandia? No, ja veu la mà. És de Gandia, este xicón. Sí, sí. I diuen Jaume Costa. Vale. Ja Jaume Costa, de Gandia. No és la pregunta, clar. I milita en el Vila-real. Correcte. De què juga temps? De què juga? Lateral esquerre. Sí, senyor, molt bé, David Vila està ràpid, eh? Juga de lateral esquerre. És un surdet de categoria, Jaume Costa, el Gandia. Bé està, bé està. Com està la cosa? 13 per 11? És 13 per 11. De costes, el de... De Jaume. De Jaume. Fi de Jaume. Bueno, no m'ha actualitzat el marcador. És el fi, no, Jaume. 13 per 11 serà. De fi de Jaume, no? Fi de Jaume. Aquí també, Jaume. De Jaume Costa... 15 per 11, 15 per 12. 15 per 12 està la partida. Mira. 15 per 12 està la partida. Atenció, i encara queden moltes preguntes, perquè anem per la número 5. Diu... A veure com la faig, aquesta pregunta. A veure... Entre... No, tu no vingues, tu no vingues. A veure, diré Atlètic de Bilbao, diré Atlètic de Bilbao. I després diré... Los Leones de San Mamés. Atlètic de Bilbao. I després diré Atlètic de Madrid. Vale? Atlètic de Bilbao, Atlètic de Madrid. Entre estos dos, Atlètic de Bilbao i Atlètic de Madrid, hi ha una diferència sintàctica. Quina, temps? Quina? La H, evidentment. Sí, senyor. Últimament, Xac intercalada, que du l'Atlètic, l'Atlètic Club de Bilbao. Per què? El Sarramà. Per què? Ve de... Del Pireo. No, d'Anglaterra. All right, all right. The English name, efectivament. Athletic Club Bilbao. De los altos hornos. Efectivament, molt bé. Portant en el futbol... Los colones. Efectivament, tant a Puerto Llano, tant al sud com al nord, portant en els anglesos d'ahir el nom, que encara es conserva Atlètic de Bilbao, per això vegeu Isaac intercalada, que en el cas de l'Atlètic, que diuen en Madrid, Atlètic, fiquen Atlético, Atlético de Madrid i Atlètic. Ja pots llevar l'escut, Estrugo, ja pots llevar l'escut. Deixa-lo ahir. Atlético de Bilbao. És un bon equipet, és un bon equipet. Tenen un gran davanter, centre. Si aturis, això és una meravella. Molt bé, anem a veure una altra pregunta, diu. Jo t'he dit una cosa. Vosaltres sou uns cavallers. Sou uns cavallers. I encara que estem jugant a torn, jo crec que aquesta pregunta hauríeu de cedir-la... Clar que sí, home. Jo, perquè crec que ells poden donar-nos detall. A veure si en la Lliga fan... El Futbol Club Barcelona, al seu dia, va vindre a jugar a Gandia. Jugar contra el Gandia, sí o no? Sí, sí. Quin any temps? Puigol tenia 18 anys. Puigol tenia 18 anys, sí. 2002. Ix! Jugava Guardiola. Jugava Gerard. Jugava Luis Enrique. I Puigol, que era meludet. Però quin any va ser? 2003. 2000 què? 3. No! 2001. No! 2004. 2000. Jo sé que Puigol tenia 18 anys. Home, jo pensava que a aquesta data això estava... Puigol tenia... Enori, brillants, home... Va ser el 12 de desembre, ho tinc que ser anotat, de l'any 2003. Gols de Gerard, després va jugar en el València, el xiquet, Luis Enrique... Malcarat, aquest xiquet. Trena bé, però és un poc malcarat. I Guardiola, aquest sí que m'agrada. Guardiola és molt gran. 0-3 en la Copa del Rei. Copa del Rei. Molt bé. Quina edat tenen els jugadors cadets, temps? València? Els cadets. Els cadets? Els cadets tenen... Els cadets tenen... 13-14. No, és correcte, rebot, perquè són... 15-17. 15 i 16 anys, efectivament. Cadets, 15 i 16 anys. Correcte. Bon per al Barça. Queden 3 preguntes, atenció. Anem a complicar un poc més. Ara, està complicat això? Heu de dir, a veure, categories esportives que hi ha en el futbol, Categories esportives, Digueu-ne almenys 4, temps. Barça. Categories esportives, doncs n'hi ha benjamins, alevins, infantils, cadets i juvenils. Són 5. Són prebenjamí,
efectivament. Benjamí. No, 4 ja heu dit 5, però Benjamí, correcte, Benjamí, Benjamí Levi, infantil, molt bé, cadet, juvenil, juvenil d'això ja que s'afaiten, sí, sí, de tercer sí. any. I querubins, fan querubins també, és per treure pasta tot. Querubins tot és per treure pasta, efectivament. Molt bé, correcte, punt per a la penya del Barça, de la Safor i el Boines. Pregunta número 9. Esta no està fàcil, eh? Quants jugadors de la Safor juguen en la Lliga Grega, temps? Quants? De la Safor? Sí, de la Safor. Dos. No és correcte, rebost. Un. No és correcte. Tres. Tres. Allà, correcte. Raúl Bravo, David Fuster, que l'hem inventat, Ivan Melón. Malón. Ivan Malón. Me vaig jugar a Galdia. Ivan Malón. Sí, jo sabia que Ivan Malón se n'havia anat. Estava en el... Ivan Malón. Estava en el Numancia. Està en el mateix equip que Fuster, que es diu... Olympiacos? No, no, en Olympiacos no. No, no, que Raúl Bravo. És de Raúl Bravo, correcte. Que és un equip així, no és molt nomenat. No, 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 és que no sé quin equip és. No recordo quin és. Sa mare mos matarà perquè és la Liga Nostra. El Veria. El Veria. Jo és que no sabia, jo sabia que Raúl se n'havia anat, però no sabia que se n'havia anat. David i Ivan en el Veria i Raúl Bravo, efectivament, en Olympiacos. Els tres en la Lliga Grega. A veure, equips de la Safor que han jugat en la seva història en segona divisió B, temps. Quins? Gandia. I Oliva. I què? Oliva. I Oliva, sí senyor. Això va ser correcte. El Gandia i l'Oliva, correcte. Entre tots en farem un, sí senyor, com dia la cançó. Correcte, bé està, bé està. Atenció com ha quedat el marcador. En un mocador ha estat la cosa, però en un moment i per el minut final... Ens han llevat un punt. Penya del Barça, de la Safor i el Moines, vegeu ahí, 15 punts. Penya valencianista, 9 d'octubre, 16 punts. Aquest aplaudiment, cavallers, perquè ho heu fet. Anem a dir de categoria internacional. Yeah, ha passat un molt bon rato. Espectacular. He tratat de no ser imparcial. No s'ha notat, doncs, No s'ha notat. Home, no s'ha notat. A voltes he tratat també d'afavorir-vos. Tinc molta simpatia també al Barça, però... És el que és, és el que és. Che, almorzar que tenim tots, això sense problemes. Pues jo tinc un net que jo no a València. Serà bonic, això. És Benjamí, però està jugant de la València. I ja se'n va a Portugal a jugar al campionat, al torneig. I tu vas allà animar-lo al València. Igual, si jugaran el Barça a la Masia, però... Molt bé. Che. Bueno, anem a triar els regalets, a veure com està la cosa, a veure si m'anem de sopar, m'anem d'espa, a veure què fem. Vinga, va, tireu-li. Sí. Va, comença el València. Valencianista. De què número? De 7. A veure. Un és pa per a dos. I l'altre filma, no? Un altre. Però si venim tres, collons. L'altre ruixa així a l'aigüeta. És pa viu, és pa tal. Un altre, dos i uno, dos i uno. Un altre. Va, tira. Un altre, un altre. L'altre filma, diu. G4. Lo què? G4. Ah, G4. No penseu, no penseu això en ningú. Què, dos pincetes, va, un sopar el bo. Penya del Barça, trieu. Hòstia, que resa. B4. A veure. Que diga, Pepe. Sí, la botella de casada. Després, si voleu el tequila, canviar-li-ho a Colau, ja això vos aclariu en ell, sense pegues. Valencianistes. Digues una. Va, sí. És 2 i 1. Vale, vale. A1. A1. Ja m'ho falta un. Ja pot vindre Joaquim. Jo aniré si voleu a filmar. Va, un altre. Per almenys tu a tirar-li fotos. Des de Dislàvia. Va, un altre. Un altre? El B6. B6. Què passa? Que teniu ahí... Cara! Volem anar tota la quadrella. Canvieu-seu si hi ha un cas en els del Barça. A veure, barcelonistes. Digues. Com els cigrons. Tot el camp és un clam. C5. Ah, viu! Va, no, s'ha quedat.
Un bon espai. A veure com acaba. Va, xicons, valencianista. E6. Que crec que està a l'estat. No, però és una... Eixa va jo que sent l'arnou. Aneu a estar la mar de relaxats. Un altre, va. Fa falta, eh? Ara va, trieu. B3. Ah, espera, no, però fas un regal de categoria, de perla natural, d'ahir de Francesc de la Vital, del Barça. Molt bé, ja està. D3. Ai, el Glòria Mar, toqueu i dius, xe, que anem a sopar dos. I l'altre esperant el cotxe. I l'altre, exacte, l'altre filma també. Vinga, doncs queda... Està bé. F7. Sí, que la F no tenia ni. Pastissers de Ricardo, una dotzeneta. No, és una bona cosa. Especial. Va un altre. Bon regal, ixe. G7. Que esteu ahí. Esteu que ho trenqueu. Vas, del Barça. Si no és un remei d'esparrer, digues tu. B1. Home, però a Concha. Toqueu a Concha, Concha. Us arregleu una roset per a dos. Si no sou prou, jo puc anar a acompanyar-vos, que no hi ha ningú problema. Sí que, tio. Val, els últims dos per al València. Ara, pues. D2. Toma estos humanos. Pastissets i coques. Un dels que més m'agrada. L'almorzar. 10 paquets de 10 coques. Avui hi ve algun bono per anar al gimnàsio i cremar una miqueta. Va, escolta l'última. Este és un dels regals que més m'agrada. Un altre. El A5, diu de ser el català. El A5? Pues el A5. És el de Volkswagen, el de Audi. Un Audi també tenen. Canviem tots. Espa. Espa. Buah. 8 és pa 2, no, és pa 8 o 9. I l'últim per al Barça, no? Anem a veure la... A veure? L'últim per al Barça, sí. La F3. Aneu a Expo Prado, us preparen una cistella que és de categoria. Vila, Marquès, Cortés, un abraç molt fort per a tota la gent d'Almoines, que sou del Barça. Teniu aquest efecte, algú teniu que tenir... Quasi perfecte. Un dia que anem a almorçar. Vinga, visca el Barça després de la Montbalet. Xicons, gràcies per vindre a Català, Nacher Cuesta, la resta de la quadrilla. Que algun dia vos falta un també, toqueu i fa una trucaeta pel que vulgueu. Sí, un valencianista. Che, de categoria, que bé que ho hem passat. Un aplaudiment per esta quadrilla i la setmana que ve més. Gràcies, xicons. Ben jugat, molt bé. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma... Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benissuay número 2 y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.